Com esteu? Benvingudes i benvinguts a aquest tercer taller del cicle Mutare SOS. Avui tanquem aquests tres primers tallers que hem fet des de la mirada dels museus i tanquem amb un tema que és clau per nosaltres, que és els museus com a eina de transformació social. És a dir, quin paper tindran en els museus per donar resposta als nous reptes generats arrel de la situació que estem vivint amb el Covid. Molt bé, segur que la majoria de vosaltres heu tingut algun contacte amb Mutare, però pels qui no, us faig 5 cèntims. Mutare és un espai de cocreació, de reflexió, de debat, però sobretot de generar propostes d'acció que va néixer ara farà 2 anys amb l'objectiu de posar en diàleg el sector cultural amb altres parts de la societat per buscar les millors respostes a les situacions, als problemes, als reptes, a les necessitats que vivim avui. Per tant, buscant quina ha de ser la capacitat de transformació social de la cultura. Mutare té una característica, és el seu valor afegit, i és que Mutare és en tant que intel·ligència col·lectiva. És a dir, avui o en aquests moments ens esteu veient a 5 persones, però al darrere n'hi ha moltes més. Avui doncs, som vora 100 participants, per tant, els resultats del que farem avui són fruits de la participació i de la cocreació. Com ho farem per participar avui? Doncs tenim 3 maneres. La primera és el xat, que ja l'heu començat a fer servir. Sobretot, el xat només el veu tothom si configureu que surti per tots els panelistes i els participants. Si no, només ho veurem nosaltres i la resta de gent no podreu seguir el fil del debat. D'altra banda, les preguntes que tingueu pels ponents, pel Xavi, per la Roser, les heu de fer en l'apartat de preguntes i respostes que està al costat del xat. I finalment, al llarg del taller, publicitarem unes enquestes fent-vos unes preguntes a vosaltres, als participants, amb diferents opcions de resposta. Us demanem que només n'escolliu una, aquella que realment us ressoni més, i així sabrem en directe quina és l'opinió global que teniu els participants del taller. Bé, a banda d'això, avui comptem també, el taller començarà amb les ponències de 10 minuts del Xavi Campos i la Roser San Juan. Estarà moderat per la Gemma Carbó, la directora del Museu de la Vida Rural, i tindrem la relatoria visual de la Delfín Bogos, que anirà recolzant les presentacions a través dels seus dibuixos. Bé, dir-vos que aquest és un cicle amb la col·laboració de l'Associació de Museòlegs de Catalunya, i ara sí, passo ja a presentar-vos els i les ponents d'avui. Començo per la Roser. La Roser és historiadora de l'art per la Universitat de Lleida, màster en gestió cultural, postgrau en art actual per la UB i actualment estàs cursant el màster d'Humanitats per la UOC. És la responsable del servei educatiu del Centre d'Art La Panera de Lleida des de l'any 2003, on ha dissenyat i executat les activitats relacionades amb tota mena de públics i on és responsable de diferents projectes artístics en col·laboració. També ha impartit conferències en nombrosos congressos i seminaris d'educació artística, és docent en màsters i postgraus d'educació, gestió cultural, museografia i educació. I de l'altra banda tenim el Xavi Campos. Avui tenim un diàleg entre el sector cultural i el sector social. El Xavi és llicenciat en Història Contemporània i és educador social. Ha treballat com a animador sociocultural i gestor cultural a l'Associació Sociocultural Gresca i ha estat gerent de l'empresa de gestió cultural Global Idea i tècnic de gestió de l'Associació per la Promoció de Serveis de Mediació. Actualment és director de l'equip de gerència del Col·legi d'Educadores i Educadors Socials de Catalunya i col·labora com a assessor en projectes i iniciatives diverses amb institucions educatives, socials i culturals. A més, és docent i tutor al màster Art per la Transformació Social, la Inclusió i el Desenvolupament Comunitari. Bé, doncs, Roser, Xavi, si us sembla, comencem i començaríem responent a la pregunta, i és, en aquesta nova normalitat, quin ha de ser el compromís renovat dels museus amb els nous reptes socials? Endavant, Roser. A veure, tenim
molts reptes, però jo crec que un dels factors que nosaltres hem explorat com a centre d'art és considerar-nos com un recurs comunitari a la ciutat, no? Un recurs comunitari que poden utilitzar així com vulguin tots els col·lectius de la ciutat, ja sigui doncs, educació formal, sigui col·lectius de diversitat funcional, etc, etc. No? Perquè, a més, en el nostre cas, som una institució pública que com a tal tenim objectiu d'apropar la cultura a tota la ciutadania. Crec que és un acte de corresponsabilitat ser conseqüent amb la situació que hem passat i establir unes estratègies d'acció que tinguin en compte on som i d'on venim. No? Aquests dies, veient una miqueta el que s'ha estat publicant des del sector cultural, s'està reivindicant molt una paraula que té molt sentit comú, no? Que és l'empatia. I, per una banda, fa rumiar com pot ser que ara doncs reivindiquem una paraula com aquesta, no? L'empatia. Des de ja fa un temps que es ve reivindicant com que les cures és allò més revolucionari, no? Que la revolució no pot arribar si no és a través d'unes cures. I, per exemple, això en parla Pablo Martínez amb aquest article que ha tret del Museu Porvenir, no? Que el que hem de tenir en compte és com agafar aquest nou model que sí que té en compte l'empatia i sí que té en compte el tema de les cures, de cuidar-nos i de ser cuidats, i d'instaurar-lo en un museu que, som conscients o no, doncs estem reproduint el sistema neoliberal capitalista salvatge que ens empeny a produir, inclús en un àmbit com el nostre, que sempre aposta per intentar tenir una posició política que construeixi una mirada crítica en el que ens està passant, no? De fet, l'art contemporani el que es reivindica sempre és que ens ajuda a posicionar-nos en el que està passant i a establir una mirada crítica. Per tant, jo crec que, per una banda, hem de ser corresponsables amb el que està passant. Sempre ho hauríem d'haver estat, però és tan important la sotragada que hem tingut que sí, hem de tirar endarrere i parar i potser no produir per produir, sinó produir amb sentit i produir amb cura. Jo reivindicaria molt això de la cura. Comentava també que aquests dies molts dels meus companys no estan als seus llocs de treball perquè molts dels companys d'educació i mediació, doncs, amb aquesta crisi han estat temporalment apartats, no? Els seus contractes han rescindit fins que no se torni a estabilitzar la situació. I, per tant, el que ens demostra és que, al igual que altres sectors, la cultura està en un sistema molt fràgil i que una circumstància com la que ha passat fa que encara evidenciï més tot aquest sistema tan fràgil, no? També pensar que aquesta reivindicació de lo lent, no? De processos lents, de processos que puguin arrelar, d'aquesta cosa de no produir per produir, sinó produir en el sentit de que se't creï, com si fos un hort, no? Un hort que tu vas cultivant i que, a més, nosaltres, com a treballadors culturals, hauríem de ser com aquestes herbes de marge, no? Que en principi es veuen com unes males herbes, però que en realitat són herbes remeieres a vegades, no? I que tenir aquesta habilitat de les herbes de marge de poder anar aflorant
per tots els àmbits de la nostra societat, o sigui, no a treballar pel sector cultural, perquè doncs, això ja ho fem i no té massa sentit, sinó treballar per realment tota la ciutadania i fer propostes interessants que donguin una resposta des de la cultura contemporània a totes les emergències i necessitats que han anat sorgint, no? La cultura deu haver de dir coses, no?, sobre tot això. De fet, no m'he presentat. Jo soc Rosa San Juan, ja fa una estoneta que parlo, però jo vinc de La Panera. Bueno, la Marta sí ens ha presentat, és veritat. I La Panera, jo no sé si la coneixeu, és un centre que està ubicat a Lleida, dintre de la xarxa de centres d'arts visuals, i és un centre que es diferencia d'un centre d'art que estigui ubicat a Barcelona perquè la població que ve a La Panera de públic doncs, és local, no? I no hi ha turisme a Lleida, amb el que quan nosaltres vam obrir el 2003 sí que ens vam plantejar doncs, de fer una estratègia molt gran en el tema de mediació. La meva companya i jo, que en el 2003 tampoc era habitual que en els serveis educatius hi hagués més d'una persona, doncs vàrem plantejar-nos una línia d'acció prioritària per començar, perquè volíem fer un projecte per fases, i la primera que ens vam centrar va ser educació formal. Havíem passat per aquest sistema, el coneixíem els diferents nivells educatius, coneixíem els centres de recursos pedagògics i ens vam abocar a començar a treballar com fer tàndems entre escoles i el servei educatiu de La Panera. Això va ser el 2003 i el que ens va sorprendre molt que nosaltres, tot i que havíem concentrat la nostra energia cap aquí, de repent comencem a tenir una demanda molt gran de centres d'atenció a la diversitat funcional que ens deien, home, si esteu tan flexibles a fer propostes adaptades a cada centre, doncs nosaltres també volem, no? Perquè no trobem cap opció d'oci cultural adaptat a nosaltres. Estic parlant del 2003-2004, ha canviat molt la situació en aquest sentit. I aquí vam començar una aventura que ens ha portat fins avui i que ens ha portat a estar sempre molt atents al nostre entorn, perquè ja us dic que nosaltres anàvem a el que ja coneixíem. I aquestes casualitats, aquestes demandes, doncs realment són les que et transformen. A partir d'això, nosaltres teníem unes ganes molt grans de formar-nos adequadament per poder millorar l'atenció dels públics amb discapacitat, amb diversitat funcional. I per això vam fer un ajut de l'Euroregió en què un centre del sud de França, un centre de Mallorca, el CEDAN, que està a Huesca, i nosaltres doncs, fèiem com un programa d'intercanvi per millorar les nostres pràctiques envers l'atenció d'aquests públics. I a partir d'aquí van sorgir projectes artístics col·laboratius de que un artista doncs, engegava projectes en què es co-creaven amb un col·lectiu com doncs, era Down Lleida o el Centre Assistencial Sant Joan de Déu, o l'Associació Alba, que també és una altra associació del territori dedicat a l'atenció amb diversitat. Però a partir del 2011 vam pensar que per què no entendre la vida en tota la seva totalitat? Vull dir, per què sempre ens estem adreçant a persones sanes quan la nostra vida en algun moment sempre hi ha aquell moment en què estem malalts o estem acompanyant els nostres familiars que estan malalts, no? I això és la nostra vida. Però en els nostres projectes culturals això no ho tenim en compte, no? Llavors, vàrem pensar que era molt important apropar-nos al context hospitalari i fer-ho de forma curosa, no? Doncs tots aquests col·lectius demanen de ser molt rigorós.
Per això vam tornar a demanar ajuda als nostres col·legues francesos, perquè ells tenen una trajectòria molt més gran que nosaltres. A partir del 2000, ells van fer un conveni interministerial entre sanitat, cultura i també justícia, en què fan programes d'artistes en residència en els hospitals, en els psiquiàtrics, inclús també en les presons. I aprofitant aquesta trajectòria molt més dilatada que la nostra, doncs vam intentar adaptar el model francès aquí al nostre hospital de referència, que és l'Arnau de Vilanova. Això vàrem començar el 2011, també acompanyats per Esbaluar, i en aquest cas per un centre de Toulouse, que era el BBVD. I a partir d'aquí vam obrir una altra línia de treball que a nosaltres ens interessa molt i que doncs, actualment està derivant cap a un context sociosanitari, no? I amb la casualitat que l'any passat vam obrir una línia de treball amb residències de persones grans amb inici de demència, que vam aconseguir un ajut de l'Art for Change de la Caixa i que aquest març havíem de començar a treballar. I com podeu imaginar, no hem pogut entrar a la residència ni podrem entrar durant un bon temps, amb el que ens ha obligat a repensar. Aquest projecte, que s'ha càrrec d'un artista que es diu Albert Cotron, doncs la veritat és que ha sigut una gran sort, perquè ens ha fet parar un projecte que el teníem totalment dissenyat i revisitar-lo, redissenyar-lo, repensar-lo, i això és una gran sort, a mi no m'havia passat mai. I a més, el que em sembla molt interessant és que amb una assessoria d'una periodista que es diu Patricia Urrillo ens va dir, i per què no comuniqueu en quin punt esteu per fer com una àgora pública que tothom pugui aportar el que li sembli a construir un projecte millor. I això ho hem fet durant, des del 29 de maig fins al dia 11, que el dia 11 serà l'última sessió a partir de les 6 pels canals de YouTube i Facebook. I el que fem és això, és ensenyar les intimitats d'un projecte, no? Que quan es cuina mai es comunica. I em sembla molt interessant, una, reivindicar els processos i donar-los a conèixer. Algú que treballa amb art sap, bueno, i més amb art contemporani, que els processos són molt importants. Però resulta que en els projectes tenim tan integrat aquesta cosa postfordista de que fins que no hi ha una producció, no? I que hem de produir, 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 no acabem comunicant els projectes. Em sembla molt encertada aquest consell que ens va donar la Patrícia, perquè ens ha fet doncs, realment repensar, compartir i entendre que hem de frenar una mica quan establim aquests projectes, perquè els vincles emocionals amb els col·lectius no es construeixen d'un dia per l'altre. La confiança no es construeix d'un dia per l'altre. Així que crec que cal reivindicar aquest hort, no? Aquest slow food, aquesta manera de cuidar l'horticultura amb amor, no? I amb molta cura, les cures, una altra vegada, molt importants. I després l'altra cosa és aquest esperit crític que tenim o que hem de tenir. Ens ha fet pensar molt el tema d'una situació d'emergència que ha fet que d'alguna manera ens privessin algunes llibertats i l'obediència amb la que les hem acatat. Però això no ha de deixar de que exercim el nostre esperit crític i que cada vegada més agafem consciència de que som treballadors culturals però també activistes polítics i que hem de traspassar aquest activisme en molts camps, no? També us dic que hem d'anar de la mà, perquè si no és impossible, dels que en saben. Jo en sé d'artistes, jo en sé de moviments artístics,
però si vull treballar en una comunitat amb qui he d'anar de la mà és d'un treballador social o d'un educador social, si pot ser també d'un psicòleg i si pot ser també de moltes altres professions que enriqueixin la forma de treballar. Però que no vulguem tampoc caure en aquest perill de l'home orquestra que vulgui tocar tots els instruments a la vegada i que segurament no en tocarà gaire bé cap de bé, no? Això us ho dic perquè nosaltres a La Panera som un centre que està ubicat al centre històric. Si heu vingut mai a Lleida, sabreu que el centre històric està en un estat molt degradat arquitectònicament i que és doncs, el lloc on arriba majoritàriament la nova immigració i s'hi estableix. Clar, estar en un centre d'art i tenir al teu voltant persones que dormen a l'estiu perquè, com sabeu, hi ha un efecte crida important a Lleida pel tema dels arbres fruiters i hi ha molta gent dormint esperant poder treballar en aquest sector. Doncs oblidar això i fer les teves exposicions i dirigir-les en un sector molt concret, doncs crec que no és respondre a això que us deia de corresponsabilitat. Per aquest motiu, des del 2008 vam començar un projecte amb l'Edgar Dos Santos, que és un artista de Lleida, amb l'alberg municipal. Sí, el centre d'Art La Panera és el centre històric. Just al darrere hi ha un carrer, que és el carrer La Panera, perquè és colindant amb el centre. Doncs en allà hi ha el que abans era l'alberg i que ara és el menjador social i que treballem junts des del 2008 amb un projecte molt, molt singular en el que promovem sobretot és intentar que siguin projectes primer que siguin inclusius passa és que, bueno, el que programem, perdoneu, és que se m'ha acabat la bateria dels cascos i m'ha desconcentrat. La programació de la saleta, que coordina amb La Panera i amb l'Escola de Belles Arts, el que fa és programar una sèrie de tres projectes artístics col·laboratius i en aquests projectes el que els demanem als artistes és, sobretot, que pensin que ha de ser inclusiu i que pensin que el que volem realment és que tinguin els participants una experiència estètica significativa, això per nosaltres és important, però sobretot una experiència relacional. Què vol dir? Que aquestes persones que són usuàries del menjador social estan de tàndem amb alumnes de l'Escola de Belles Arts, que a més moltes vegades també venen usuaris del Creu Roja Refugiats Polítics, com també venen alumnes de treball social i educació social de la UDL. Tot això per què és possible? Doncs perquè, per bé o per mal, Lleida és una ciutat petita i que permet treballar de forma interdepartamental molt fluida entre els diferents departaments de l'Ajuntament de Lleida. Penseu que un dia ens vam dedicar a mirar en quin departament no havíem treballat des de La Panera i ens sortia tributs, multes. Però hem treballat en medi ambient, hem treballat en educació, hem treballat en infància, hem treballat inclús en urbanisme i jo crec que aquesta és la idea de ser un recurs comunitari, de buscar còmplices, de buscar projectes, de buscar maneres d'això, de millorar i de que tot tingui sentit de la mà de qui realment en sap. Hem tingut fracassos? I tant, i tant. La meva padrina sempre deia que a l'infern de bones intencions al món més ple. Per tant, quins fracassos hem tingut des de les bones intencions? Doncs mireu, per exemple, tenim encara al davant una botiga marroquí que des de, jo crec que el primer dia de la inauguració de La Panera, el 2003, la meva companya i jo, cada inauguració ens plantàvem allà i els dèiem que hi havia
contactar a l'exposició, que vinguessin, que estaven convidats i que teníem moltes ganes de que vinguessin. Fins que un dia ens van dir, estareu aquí en el taulell mentre nosaltres estiguem a la panera? I vam dir, no, doncs no vindrem. No? I l'altre fracàs que us volia comentar era que teníem moltes ganes de fer tallers i amb la gent del barri i vam proposar un taller de vídeo. I no es va apuntar. Per què? Pues perquè hi ha unes altres necessitats i hem de ser conscients de les necessitats que hi ha, que no tinguem un món irreal del que existeix, i això ens ha passat. I això crec que és bo reconèixer-ho, no? Que has de conèixer molt bé el territori i assessorar-te molt bé de qui el coneix de bona mà. I perquè això no ens passi, perquè sí que és veritat que ens costa molt incidir en el nostre entorn de forma individual, ens hem buscat paraigües. Paraigües com quin? Pues el pla de barris. Sabeu que el pla de barris és aquest pla de treball dels barris més degradats o en situació més vulnerable de Catalunya, i és un pla de la Generalitat en el que el centre històric hi és. I en aquest pla hi ha tot un projecte molt important d'alfabetització. Alfabetització. O sigui, parlem de la bretxa digital. Doncs amb l'Albert Vila treballem aquest col·lectiu a través de la tipografia, perquè la Panera té molt d'interès en l'Escola de Tipografia Catalana, que és fantàstica. I estem fent un projecte, des del meu punt de vista, molt interessant de per què la forma d'ensenyar a llegir és com que fossis un nen i no ets un nen, no? I després també un altre projecte interessant, però sempre amb aquest paraigües, doncs ja us he dit que és la saleta que té aquesta voluntat de barrejar gent, que és tan important, perquè moltes vegades fem projectes fent calaixos, no? Projecte per al calaix de les persones rosses, projecte pel calaix de les persones amb ulleres i el projecte per les persones amb rosses amb ulleres. I això està bé per fer un primer contacte i per establir confiança, però crec que sempre, sempre, sempre els nostres objectius quan treballem amb transformació social a través de la cultura ha de ser que sigui inclusiu. I a vegades, quan fem coses pensant en un col·lectiu determinat, no acaba sent inclusiu. No? I això jo crec que és un perill que sempre ens passa i que és inevitable en un primer moment, però que sí que m'agradaria transmetre-us que està bé tenir al cap aquesta voluntat de fer el més inclusiu possible. No? Per exemple, en les nostres nits de museus és quan aprofitem en què tots els col·lectius de diversitat funcional es barregin. És que ens hem de barrejar. Vivim en una societat que en principi vivim tots al mateix lloc, però en realitat no ens barregem. No? Sempre estem en els mateixos cercles. I no sé si m'he passat els meus 10 minuts. Que algú m'avisi, si em passo els meus 10 minuts. Ui, sí, jo crec que sí. Si ningú em diu res. Hola. Moltes gràcies, Roser. Sí, si et sembla, donem una paraula al Xavi i seguim parlant després, perquè la veritat és que tot el que estaves explicant era tan interessant que tampoc et tens volgut callar. Sento. Teniu moltes experiències a explicar a la Panera. Gràcies, Xavi, endavant. Sí, bueno, realment sap greu, no? Tan interessant tot el que estava dient, que jo estava aquí embadalit escoltant. Ara, clar, jo ara quedaré com el pobre que no té gaires coses a dir, perquè, de fet, jo crec que direm el mateix. En tot cas, intentaré dir-ho de manera diferent, no? La Marta ens convidava a un diàleg entre lo social i lo cultural i a mi, d'entrada, això m'ha xocat. És a dir, és diferent lo social de lo cultural? I ho deixo aquí com a pregunta. I també ens parlava de què s'han de plantejar des dels museus de cara a aquesta nova normalitat. I també em pregunto, hi ha una antiga normalitat? És més, hi ha una normalitat? O realment hi ha diferents realitats? No? Què és normal i què no és normal? Dic perquè aquesta mirada des de l'educació social, jo crec que les coses que direm són les mateixes, potser li posem algunes paraules una mica diferents, i la gràcia és trobar el punt
d'encaix entre les dues, però acaba sent un diàleg del que és humà, del que té a veure amb les persones, amb les relacions, amb els individus, els col·lectius, les comunitats, i tot això ens afecta per igual. Llavors, bueno, jo en tot cas sí que està clar que per intentar donar resposta a la pregunta i ajustar més el temps, faré alguns petits flaixos, perquè bueno, sembla obvi, no?, que sí que ens trobarem en una situació que ja ens estem trobant, en què la crisi sanitària ens ha situat en una situació complexa, econòmica i socialment, que encara no sabem molt bé quina. Tothom ens ha estat atemorint una mica. És cert que hi ha algunes coses, alguns números, algunes dades, que ja les estem veient, algunes cues de gent demanant menjar, per exemple. Això ho estem veient. Però també estem veient, i aquí és on crec que comencen a jugar el seu paper als museus, és que les comunitats s'estan fent fortes. Les comunitats, de fet, ja tenen molta capacitat de ser fortes i tenen la possibilitat d'aportar qualitat de vida des de les relacions, qualitat de vida relacional. I els museus no deixen de ser part d'aquestes comunitats. Per tant, a més, com a servei públic, tenen una responsabilitat important en poder fer això, no? És a dir, jo crec que sí, i recullo alguna de les idees que ha anat aportant la Roser, els museus poden ser llocs de benestar, llocs que tinguin cura de les persones, no? I el que passa que potser ara hi ha tot una corrent, no?, que està requestionant o replantejant o repensant el museu i la seva funció social. Aquesta n'és una, el tenir cura. I aquí, clar, gent com jo, que venim de l'educació social o de l'animació sociocultural, que hem utilitzat eines artístiques i culturals per intentar impulsar transformacions, això ja ho tenim com molt a l'ADN, diguéssim, no? I el que hem de fer és que això s'incorpori també en l'ADN d'equipaments com són els museus. Que hi haurà conflicte, clar, perquè la societat és conflictiva i això, tot el que suposa un canvi, doncs, evidentment, ens costa i suposa, bueno, haver-se de posicionar diferent, de fer un esforç, però això no ha de ser dolent, no? Clar, com a agents de la comunitat, bueno, més que parlar d'inclusiu o d'igualitari, jo crec que ara últimament, per exemple, des de l'educació, una paraula que ha sorgit així en força és el terme equitat, que supera una miqueta, no?, el tema del que és inclusiu, perquè el que intenta és, partint de la realitat i de la creença que hi ha desigualtats, que són òbvies, i que hi ha diferents posicions davant de qualsevol acte humà, ja sigui també la vivència i la participació cultural, doncs no tots partim del mateix lloc. L'equitat el que intenta és anivellar aquestes realitats per fer que tothom se situï en una situació bastant més similar. Doncs, bueno, aquí hi ha un element que també des del món social, diguéssim, que posem com a bandera, que és el tema del vincle. El museu és un lloc on fer vincle, des d'on generar vincle, des d'on impulsar aquest vincle amb l'individual i amb lo col·lectiu, amb els grups formals i amb els informals, amb les persones de tot el territori, no? I poden oferir-se com a espais de trobada, llocs d'improvisació, llocs on es tegeixin diferents relacions, on es reforcin, no?, els valors que les comunitats ja tenen. Però per fer això han d'estar connectats, han de ser porosos, han de ser permeables, han de tenir unes portes molt flexibles i un dintre fora, no? Hi ha una frase que se li atribueix a Baxi, és que diu que hi ha més possibilitats per l'art en una parada d'autobús que en un museu. No sé si ens hem de plantejar arribar en aquest extrem, però sí, no?, sortir cap a fora, treure tentacles cap a fora de les nostres parets per anar a buscar les persones allà on són i fugir d'aquestes persones fidels que ja les tenim, que venen, que ens creuen, que aposten per nosaltres, i buscar les relacions més complicades, les més conflictives, perquè realment són de les que en trobem més profit i és on podem fer més servei, no? Totes aquelles persones que no connecten amb nosaltres i no podem pensar que la gent no ve perquè no els interessem, segurament perquè és que no hem pensat prou en totes les possibles les possibilitats que els hi podem oferir a les diferents persones des de les diferents realitats en les que ens viuen, no? Ens llegeixen. Ens hem d'oferir a tothom. Jo crec que és una responsabilitat intentar-ho. I això passa per anar a ser molt dialogant, no?, i conèixer molt les necessitats reals, quins són els valors d'aquelles persones, tant individuals com col·lectius, no? Com podem emocionar-les? Perquè si algú s'emociona ja és nostre, diguéssim, ja s'ha vinculat amb nosaltres i a partir de les emocions li generarem
accions que siguin significatives per a la seva vida i això té una multiplicació imprescindible per generar aquest espai de vida plena comunitària, no? Que sigui realment transformadora i que ens ajudi en positiu. Diguéssim que bueno, ajuntar una mica el tema valors, l'ètic, amb l'estètic, no? El museu, el patrimoni, fer un equilibri entre aquests dos conceptes. No? Sabem que, evidentment, la nostra prioritat són els drets culturals, és el que hem de fomentar, però els drets no deixen de ser drets humans, en general. Per tant, tot el que és humà ens ha d'interessar. A mesura que anem generant aquestes complicitats, moltes les trobarem fora, no? Roser també posava algun exemple d'accions que han tingut l'oportunitat de fer que el museu es visqui fora de les parets. Totes aquestes complicitats, sense descartar ningú, ens mostraran cada vegada més com equipaments de proximitat, no? que serem un lloc des d'on es pugui activar també la cultura local. És que es genera molta cultura des del nostre entorn, però segurament no hem estat prou capaços de reconèixer-ho en tota la seva magnitud. Llavors, com més oberts, més dialogants, més honestos se'ns reconegui des de les persones amb les que tenim relació, més possibilitats hi ha de que passin més coses d'aquestes boniques i positives. Bueno, des de la nostra lectura, que de l'educació social, per exemple, les paraules entenem que són importants. Llavors, bueno, un tema de preposicions, que seria que el fer per les persones, per a les persones, és a dir, per ells, i fer amb les persones. I aquest amb fa referència als processos, que també la Roser ho deia, és a dir, el procés és molt important i el procés amb les persones són molt lents i això ho hem d'acceptar. I a vegades anar a buscar un resultat qualitatiu, quantitatiu, numèric, amb un termini breu de temps o mitjà de temps, això no ens ho hem de permetre. Hem de treballar els processos i donar-li tot el valor. Si cal buscar les mesures rigoroses, no? Per veure quin impacte estem generant també en el procés. No ho neguem. Però pensem en el procés com una part quasi tan important com el resultat o el producte final. I en aquest important de les paraules, inclús hi ha coses com parlar d'assistents, parlar de públic. Jo crec que hauríem de tendir a parlar de persones, en genèric, en general. I assistents, cal que assisteixin o es pot participar d'una altra manera? Les maneres de participació poden ser múltiples. I que un procés realment sigui participatiu es veu quan generes tantes possibilitats de participació des de la més petita fins a la més implicada, diguéssim, que tothom pugui sentir una part de protagonisme amb allò que està passant en aquell projecte. Doncs, com més variades, com més diverses, com més complexes les relacions, més difícils, evidentment, però són més híbrides, més mestisses. De la hibridació i d'aquest mestissatge és on sorgeixen les transformacions i s'avança. Realment, la història de la humanitat és plena d'exemples en les que això ha anat sent així. No? Moltes vegades ens trobem que des de la museu es fa xarxa amb els que són propers, amb els que són semblants a nosaltres. Anem a buscar coses molt més complexes, molt més diferents. No? No? Està bé, eh? No dic que no hi hagin d'haver xarxes de museus d'un territori, però bueno, la Roser també ho deia, llavors ens hem relacionat amb tothom, amb medi ambient, amb qui faci falta, amb els temes de sanitat, perquè en realitat, tornem al davant, tot l'humà acaba sent la mateixa cosa. No? També com a un d'aquests drets, no? És tot el tema de la crítica, no? No sé si és artivisme, però en tot cas sí que els museus es poden oferir com a espais de diàleg i de reflexió per interpretar les realitats i per anar-les compartint també. No? Aquest element és important perquè a vegades és una mirada molt des de dalt a baix i el que hem d'intentar és donar l'oportunitat també de baix a dalt o, com a mínim, de manera horitzontal. I en aquí, sí, es pot pensar en nous perfils professionals que participin de generar aquestes maneres de fer, però abans d'això, fins i tot, hi ha algo tan senzill com obrir-se cap al que hi ha al voltant, tot el conjunt interdisciplinar i tot el conjunt d'agents del territori que estaran superdisposats a que els hi estirem els braços i els oferim la possibilitat de parlar amb nosaltres d'igual a igual. I aquí hi ha moltes possibilitats que encara estan per explorar i hi ha un terreny adobat, i no només amb els educadors socials, jo crec que amb la infermeria de l'ambulatori que tenim a prop, segur que trobem maneres de generar coses molt simpàtiques que sense que faci falta una aportació extra de molts recursos
poden fer que passin coses molt bones per aquelles comunitats. No? I em quedo també amb algunes coses de les que ha dit la Roser, perquè ja han passat els meus 10 minuts. El tema de les paraules. No? Ella parlava de l'empatia, no? Des del sector cultural. S'ha recuperat. És una paraula que des del sector social la tenim molt... la fem molt nostra, també, no? El tema de l'empatia. O... bueno, els processos són lents i que ens hem d'imaginar com a herbes de marge. No? Jo, per tancar una mica la meva primera resposta, m'havia imaginat un símil, no? Que era que, evidentment, no hi ha unes receptes, no hi ha una resposta a aquesta pregunta, sinó que la resposta s'ha de trobar en cada cas i que des de cada museu s'ha de buscar un equilibri entre tres elements, no? Que són el territori, cadascun dels projectes i el clima, és a dir, l'atmosfera social que pugui permetre que allò funcioni de la millor de les maneres possibles. I aquí, al mig, hi tenim les herbes remeieres que deia la Roser. Llavors, estem parlant de lo mateix, però ho fem des d'enfocs diferents. I aquí està la gràcia, jo crec que, no? Aportar mirades laterals a les coses que estem fent de manera habitual i que per nosaltres semblen tan senzilles, tan simples, tan quotidianes. Si alguns les qüestiona des de mirar-se més d'una altra banda, diu, això és perquè és feixins. Dius, això es fa així perquè no ho he pensat abans. Es pot fer d'una altra manera? Llavors, a partir d'aquí, generem processos que poden ser molt xulos, sempre des del diàleg. I fins i tot el diàleg amb aquelles persones, o diria que encara més, amb més insistència, amb aquelles persones que no ens parlen, és a dir, aquells que no estan associats, aquells que no tenen una representació clara, intentant anar-los a buscar allà on siguin, perquè tenen el mateix valor que aquells que estan associats o aquells que defensen molt amb vehemència, no? un espai o una atenció des del museu. Els que no parlen també diuen moltes coses des dels seus silencis. I amb això dono per resposta a la primera pregunta. Moltíssimes gràcies. La veritat és que ens podríem passar la tarda escoltant-vos a tots dos. Almenys jo penso que ha estat una lliçó de veritat, de sentit comú, no? Que a vegades és el menys comú del sentit, no? Del sentit, ho hem dit moltes vegades, no? La resposta a vegades és molt, aparentment molt senzilla i realment el que implica és un canvi tan radical de paradigma i de perspectiva que si l'analitzem a fons vol dir posar-nos de debò, de veritat, a canviar moltes coses, no? Heu parlat de moltes paraules claus, moltes d'elles recollides, de fet, en el decàleg Mutare, que entre tot el sector cultural vam definir ara ja fa un any i que parlaven de tot això que dèieu vosaltres, del sentit crític, de posar la persona al centre, d'escoltar, de connectar des de l'emoció, de tenir en compte tots aquells que no venen, tots aquells que no parlen, no? Però la pandèmia certament ens obliga a plantejar-nos encara més seriosament que mai aquesta funció social. Entre altres coses, perquè si no, com bé deia el Xavi, els museus deixem de ser espais comunitaris i, per tant, si desapareixem, després no ens queixem, no? Que la societat no ens reclami com a espais necessaris, no? I que, en el fons, és això, és una qüestió de ser útils i d'estar oberts i de dialogar. La Prudent, que està per la sala i que segurament tots la coneixeu i que és una de les mestres que ha treballat a fons aquests temes, deia, i si és obligatori un pla d'escolta de l'entorn abans d'iniciar qualsevol programació, doncs jo crec que és el que està posant. He dit al xat i m'ho he apuntat a les notes, va dir que vull respondre, sí, totalment, clar, sí. Molt bé. No? Però autèntic, perquè també, vull dir, des dels projectes socials, diguéssim que com a paradigma sempre, inicialment comencem per fer un, no? Una anàlisi de l'entorn. Però moltes vegades anem a buscar coses, copy-paste, de coses que trobem per aquí i per allà. No, anàlisi de l'entorn de veritat. És a dir, seure's en un cafè i escoltar el que està dient aquella gent que està asseguda al costat i que estan parlant de les seves preocupacions i els altres que estan a la barra parlant de lo malament que els ha anat a la feina. Tot això és important, també. Ja. Certament. Escolteu, el que també ens agrada molt en aquest espai és llançar preguntes a la gent que està a la sala, perquè de fet tots som experts i en aquesta horitzontalitat
que ens venim autoreclamant des de fa temps, no? Ens agrada molt escoltar els que estan aquí ara i ho fem a través de, com ja us hem explicat, a través d'unes enquestes en les que els hi plantegem una mica la mateixa pregunta que us hem plantejat a vosaltres. I, per tant, comencem, si us sembla, amb la primera pregunta. Nekane, quan vulguis. Les 100, quasi 120 persones que esteu ara amb nosaltres i que acabeu d'escoltar, la Roser i el Xavi, com creieu vosaltres que els museus es poden implicar en aquesta necessària transformació o atenció social provocada per la Covid-19? No? Què és el que considereu que és més important? Aquesta necessitat de treballar amb les comunitats properes i d'escoltar les necessitats? Aquesta idea de que els programes i les activitats estiguin molt integrats en el territori, en les seves demandes, la idea dels impactes a llarg termini, la idea revolucionària, penso jo, d'entendre que les propostes dels museus poden no ser només culturals, o artístiques, no? Això que ens costa tant de fer, que és fàcil de dir, però que encara ens costa molt i molt de fer, no? Quan vulgueu. Penso que la Nekane ja té resultats a punt, Nekane, i els podem comentar amb els nostres ponents. Gemma, contestem o...? Digues, Rosa, mentre esperem les respostes, digues. Val, contestem nosaltres mentrestant? Sí, anem comentant. Sí? Mira, ara ens apareixen els resultats, espera. Ja. La resposta majoritària és la de treballar amb les comunitats properes i d'acord a les seves necessitats. Ja, però és que... Estupor com aquesta... L'hem de ficar després del Covid. És que ha d'estar sempre. Oi? Clar, jo crec que és una bona ocasió per repensar coses que sabíem que no funcionaven bé. Per tant, sí, és totalment prioritari treballar amb les comunitats properes amb qui has de treballar, si no, però que segurament no es feia, o no es fa, o no ho sé, què dir-vos, o segons en quin lloc sí i en quins altres menys. Però sí que em sembla important, més que treballar amb la comunitat, com fer-ho. I per això la meva opció seria la primera, perquè tu pots treballar amb la comunitat i pots fer mandales, amb tots els respectes per les mandales, però crec que hem d'apostar per fer projectes transdisciplinars, realment amb una posició política clara, d'empatia, de cures, perquè és que és una posició política aquesta, no, no us penseu que... Amb això vull dir que l'art o la cultura, si es vol, pot ser molt inofensiva. I jo crec que hem d'anar a que no sigui inofensiva. I l'altra cosa és que jo reivindico que calen molts recursos, tant humans com econòmics. Això de, bueno, pues, clar, com que és educació, pues, entre que hi hagi l'educador, pues, el projecte ja sortirà. No, no, senyors. Si volem fer projectes realment transformadors i significatius, ens hem d'ajuntar tots els que hi col·laborem, si és salut, salut, si és cultura, cultura, si és educació, tots junts, treballem junts i busquem recursos junts, perquè si no, no sortirem de la manera de treballar i buscar projectes en els que puguem aprofundir-hi. Em sembla que els auriculars fan que no se't senti gaire bé, Roser. Ho sento, carai. S'acopla una mica. Però t'hem escoltat bé, eh? El que passa que se sent un sol una mica. Xavi, com has vist tu el resultat? Bueno, jo he guanyat, diguéssim, ha guanyat la que havia escollit, però no coincideixo ben bé amb la Roser. Si no, també estaria massa avorrit si coincidís. Coincideixo molt bé amb la resposta que he donat. Eh? És a dir, hi ha un punt que a mi no m'acaba de convèncer, que la resposta era treballem amb les comunitats properes i d'acord amb les seves necessitats. Jo em quedaria amb comunitats. No sé si han de ser properes, perquè què és proper i què no és proper avui? I realment, si entenem el proper com d'un territori delimitat administrativament, que, no? La nostra regió sanitària, per dir-ho així, que ara, una cosa que ara està molt de moda, ostres, perdem molt. És a dir, el món és global ara mateix. Per tant, jo, que siguin properes, ho poso en dubte. En tot cas,
sí que seria molt curós en no desnaturalitzar-nos. És a dir, que ens podem passar de frenada i anar a fer coses que no tinguin a veure amb la nostra pròpia natura com a institució. És a dir, som una institució cultural. I això crec que no ho perdem, diguéssim. No? En tot cas, que no vol dir que el cultural no estigui absolutament imbricat amb tota la resta de la realitat humana. Eh? Amb això, totalment d'acord, i que hem de fer projectes al màxim de transversals, interdisciplinars, inter tot el que vulgueu, però des de la nostra mirada, perquè si perdem la nostra mirada, ens diluirem en un espai en el que acabarà una amalgama estranya, que a més, en aquests temps de crisi, el que acaba passant és que es prioritza una cosa que a nosaltres, com a mínim a mi, em fa molta por, que és prioritzar la necessitat bàsica, molt bàsica, per tant, l'assistencialisme paternalista, per deixar de banda tot l'altre. Perquè, bueno, clar, és que el primer és que mengin. No? I clar, si ens dediquem a que només mengin, que només tinguin un sostre, que no passin fred, ostres, però és que tot l'altre és molt important, també. Llavors, ojo, perquè el perill és caure en aquest assistencialisme paternalista i ens dir, no, doncs mira, espais d'acollida en els nostres, una de les sales l'obrim perquè la gent vingui aquí a un espai de calor cafè. No, vull dir, ojo. Sí, pot ser un espai de calor cafè, però amb uns objectius, no? Amb un acompanyament, amb un procés a generar des d'aquesta primera proposta, si voleu, com a excusa. Vale? Crec que... Molt important aquest tema, Xavi, perquè certament a vegades tendim a fer com el pèndol de Foucault, no? I anar-nos-en d'un extrem a l'altre i acaben generant aquests debats i aquests posicionaments a vegades acaben generant això, no? La pèrdua de certes identitats que com a equipaments culturals no ens podem permetre el luxe, no? Jo voldria matisar una cosa, que és el tema de no perdre l'essència em sembla molt important. Nosaltres, en els nostres projectes, sempre hi ha l'essència de la panera, que és la línia de programació. O sigui, nosaltres els nostres projectes els fem fora de la panera, però sempre estem acompanyats d'un artista. I sí que és veritat que a vegades, quan tu estàs amb altres col·lectius, ens ha passat de que hi ha un moment en què per les expectatives del col·lectiu, no, voldrien anar cap a un camí que nosaltres no hi voldríem anar, no? Per exemple, jo el que explico moltes vegades és que la TEIC va acabant cedint el seu espai per fer salts per fer balls de saló, perquè la comunitat del seu entorn així ho demanava, no? Jo crec que aquí no ens hem d'equivocar i que el Xavi apunta una cosa que és molt ben vista, i és que cadascú de nosaltres farà projectes molt més interessants si potencia allò que sap, no? I quan treballem en col·lectius, el que hem de fer, he vist una pregunta superinteressant de la Teresa, qui fa aquest diagnosi, i si no estem fent unes pedagogies invisibles, tòxiques, fatals, perquè és la nostra ADN. És que aquests dejes són molt, molt difícils d'evitar-los, no? Perquè no en som conscients. Per això, sí, és que és impossible fer aquest tipus de projectes si no hi ha treballadors socials, gent del pla de barris... Clar, si tots nosaltres no sabem veure o identificar aquests perills, doncs evidentment els nostres projectes seran així com deia la Tere, i crec que és molt important i que dona molt a reflexionar. Això ens ha sortit en els dos debats anteriors i de fet ha sortit en el cicle de xerrades previ a aquests debats, que és el que va fer el Servei de Museus en el marc del Dia Internacional dels Museus, no? Aquesta necessitat de que cadascú parli de la seva àrea d'expertesa i del seu àmbit de coneixement, però que aprenguem a escoltar-nos entre professionals, no? Perquè a vegades el problema que tenim és aquest, que el Xavi i la gent d'educació social coneixerà molt bé les qüestions de la comunitat i les seves demandes, nosaltres coneixerem molt bé el fons del nostre museu, i el que hem de trobar és a on encaixem, no? A on el coneixement o la pràctica artística
o la memòria que estem gestionant des dels museus pot ser útil, no? O pot connectar amb aquestes demandes, amb aquests reptes i amb aquestes necessitats, no? Escolteu, si us sembla, anem a la segona pregunta, perquè hi ha molta dinàmica a la sala i moltes propostes interessants, i m'agradaria llançar la segona perquè dona peu amb altres coses que s'estan comentant. Nekane, quan vulguis. Quin tipus d'accions? Això que deia la Roser ara i que abans apuntava el Xavi, no? Val, d'acord, estem d'acord en què ho hem de fer, però com ho fem? Parlem d'aquestes activitats inclusives o, com deia el Xavi, anem més cap a la idea de l'equitat, més que la inclusió. Equitat en el sentit de dir que tothom ha de tenir opcions si considerem que el que nosaltres estem aportant pot ser útil al que demanen. Programes que de veritat posin en el centre el benestar, i hi havia alguna pregunta que feia referència a això, quines són les eines d'aquest benestar? A vegades són coses tan simples com espais on seure i on poder parlar entre visitants, no? Cosa que hem fet molt poc als museus. Hem muntat exposicions i hem muntat propostes molt dirigides, moltes vegades guiades, acompanyades, i en canvi no hem aconseguit ser aquests espais de la biblioteca, del cafè i de l'escalfor, no? Tot i que en moltes exposicions ens ho proposem, de crear un espai còmode, relaxat, on la gent pugui seure, on la gent pugui parlar, però no només entre ells, sinó entre ells i entre els equips dels museus, no? És a dir, els tenim, aquests espais, on trobar-nos. Obrim les votacions i veurem de seguida quins són els resultats. Algú comenta també a través del xat aquesta idea d'evitar l'efecte helicòpter, no? D'arribar i marxar. Aquest és un efecte molt típic també dels antropòlegs, no? Que se'ls ha criticat moltes vegades, no? Aquesta idea de vinc, et vinc, Per això insistia, Gemma, amb el tema de la sostenibilitat i de que si ens ajuntem per fer un projecte, també veiem a on acaba aquest projecte i com el podem allargar al màxim, perquè quan treballes amb gent crees unes expectatives que quan acabes un projecte les defraudes. Uh-huh. I això em sembla totalment frustrant per tots. Llavors, quan comencem, sapiguem quan acaba, com acaba i si podem, no fem aquestes coses d'inici i final, sinó intentem fer projectes sostenibles en el temps. I per això hi ha ara una altra qüestió que a mi em fa enfadar, que és el tema pressupostos per a projectes. No és el mateix, no conec cap centre, si existeix, que algú me l'expliqui, que dediqui el mateix tant per cent de pressupost en la programació expositiva com en els projectes de mediació. Quan jo crec que quan això succeeixi, doncs es podran fer coses molt més sostenibles i molt més significatives, perquè hi haurà un equip humà, hi haurà recursos i hi haurà moltes més coses. Però fins que això no passi, doncs és difícil. Certament. I fa referència a una altra pregunta que teníem del Xavi, que deia quina previsió teniu de les afectacions de la crisi econòmica a la cultura, no? No podem ser ingenus quan parlem d'aquests temes. I quan parlàvem d'aquest canvi de paradigma, parlàvem precisament d'això, no? Els equips dels museus, la gent que està d'atenció a les persones és una petitíssima part de l'equip del museu. La major part de l'equip del museu està treballant en els despatxos de portes endins, no? I el que estem plantejant aquí és un canvi radical de posar-nos a disposició, no? I de posar-nos a parlar amb les persones i, per tant, d'estar tots, com aquell que diu, a les sales i a l'espai de rebuda i parlant amb la gent, no? Això vol dir, evidentment, canviar l'orientació de les tasques definitivament, o cal mantenir les tasques pròpies dels museus. Per tant, què fem amb els pressupostos? Els seguim dedicant el pes que tenen ara de la preservació de les col·leccions i del manteniment dels edificis i una petita part als programes que de veritat són els que estan amb la gent? Deixem de fer exposicions temporals? Algú deia també en aquesta pregunta, treballem de veritat la combinació de la iniciativa privada i pública per aquests temes? Això els educadors socials en sabeu molt, d'això, Xavi.
Justament, que abans també la Rosel deia, no?, que el sistema cultural és molt fràgil, i jo pensava, ostres, pues, si t'explico. Sí. Clar, partim d'una mica uns quants esglaons per sota, per tant, en això crec que podem fer una trista, però trista pedagogia. És a dir, moltes vegades, des de lo social, el que diem és, ostres, generem la idea, que si la idea és bona, ja veurem si aconseguim els diners. Que moltes vegades hi ha la tendència a dir, ostres, no tinc diners, no puc fer coses. No. És a dir, això jo crec que ens ho hauríem de treure del cap. Evidentment, els diners hi han de ser, i s'ha d'apretar perquè hi siguin. Però generem la idea. Sí, però saps per què ho dic, Javi? Que sigui prou potent, que sigui contundent, que la comunitat se la cregui. Hola? Sí, sí, et sentim, Xavi. T'has tallat un moment, em pensava. No, però saps què passa? Que això és totalment cert. Jo crec que molts dels que estan en el xat ho saben perfectament i ho apliquen cada dia. Però haver d'anar a buscar recursos externs, quan és una tasca, o sigui, per què no dotem pressupostàriament des de dins, no?, del propi pressupost? Doncs... Ho nego, eh? I molts diners farien falta, no ho nego, però en tot cas, bueno, que la màxima és que la por no freni l'acció, és a dir, que no fem coses perquè no hi ha diners. Evidentment, però jo no sé... Hem de reclamar-los. Sí, però jo el que estic dient és dels diners que hi ha, que se destinin de forma diferent. Mm-hmm. Al final, la política de veritat es veu en els pressupostos, no? I això és més que evident. No? A Pompeu es reclama un 2%, que es reclama, que no arriba. No. És que uns bons pressupostos estan en equilibri amb els objectius que els defineixen. Mm-hmm. Doncs aquí ens estem fent trampes al solitari, perquè tenim uns objectius i un discurs que ningú negarà, de que la cultura ens salva, però ens salva amb les escorrualles. No, amb les escorrualles no es pot salvar. M'enteneu? Sí. Hi ha un discurs, uns objectius marcats, unes línies estratègiques que després no venen acompanyades dels pressupostos. Els pressupostos expliquen també la part de discursiva i política i les línies, i en aquí sí, és cert, hi ha aquest decalaix. No? El que jo dic no és negar això, ni molt menys, i que hem de demanar i reivindicar recursos per descomptat, i els hem de demanar i reivindicar per poder posar aquest accent en la persona que tindrem al centre, evidentment. La Teresa de González, coneguda i gran experta també, de fet, tots vosaltres que esteu en el xat podríeu estar aquí parlant, i intentem donar-vos veus a tots, comenta això, que en el territori hi ha molts actius culturals, més enllà de les institucions, específicament museístiques, i que establir aquestes xarxes pot ser una estratègia, no?, sense precaritzar en un tema de recursos. I el Jordi Giramé comenta, diu, si no es fan projectes realment útils per a les persones, la cultura es visualitza com a prescindible, allò que dèiem abans, no? I, per tant, susceptible a retallades pressupostàries. És a dir, que al final és també un tema de sostenibilitat dels mateixos equipaments, el fet de repensar els pressupostos i reorientar-nos més cap a aquests programes públics, no? Veiem els resultats de la pregunta, a veure quin és la... Ostres, em sembla que aquests són els resultats més ajustats que he vist tot el tema de preguntes que estem fent. Guanya la idea aquesta del benestar. Em sembla que és una paraula que ens ha quedat a tots molt clara aquests dies, no? Necessitem estar bé, i estar bé hem comprovat que passa no només per estar sans, que també... Era amb tu, parlant amb tu, Roser, oi, que comentaves que en aquesta residència de gent gran, no?, us parlaven de que, bueno, de que han preservat vides, però que serà difícil treballar per la dignitat d'aquestes persones altra vegada, no?, i perquè estiguin realment bé, no? Què vol dir el benestar i com els museus i la memòria i el coneixement que preserven pot generar aquest benestar? En aquest cas crec que són ajustades perquè la resposta bona era la D, que no hi és, que és totes. Quan es podia posar totes, doncs clar, havíem d'escollir una. Perquè en veritat totes ho són importants, no? I sí, el benestar, ostres, és fàcil i difícil contestar què és el que pot aportar benestar, no? Perquè això depèn de cadascú i de cada moment, a més. És a dir, tots podem ser vulnerables, abans sortia, no? I de fet, inclús encara diria més,
crec que tots som vulnerables i el que no està en risc està en risc d'estar en risc. Per tant, com trobarem el benestar ens dependrà de cada moment i de cadascú de nosaltres, individual i col·lectivament, perquè no només crec que hem de pensar en el benestar individual, sinó també en el benestar de les comunitats i els grups d'iguals que hi ha dintre d'un territori, no? Llavors, jo crec que només podrem respondre a això en cada lloc, en cada moment, des de l'escolta activa, contínuament amb el que passa dintre i fora de les parets del nostre museu. Des d'aquesta escolta activa, i inclús, et diré, a nivell macro, és a dir, la realitat aquesta, no? De la situació pandèmica que hem viscut ens ha fet xocar contra una paret, donant-nos compte de que, ostres, estar-se a casa moltes hores semblava molt xulo quan tu imaginaves que anaves de bòlit, però no ho és tant. I ostres, el meu benestar, hi ha hagut dies que ha passat per anar a fer la compra. Que dius, ostres, realment, doncs sí, he estat content quan he pogut sortir i anar caminant fins al súper i fer la meva cua respectiva, respectant els 2 metres de distància. Llavors, que és això, que no hi ha una resposta unívoca, però que indiscutiblement ha de passar per l'escolta activa i el diàleg amb les persones. Honestament i horitzontalment, eh? I potser acceptant també el que parlaves abans de la idea del conflicte, no? Moltes vegades el benestar individual i el col·lectiu es poden donar patades entre ells, no? I si som espais oberts i si som espais que intentem treballar amb la gent i estar amb la gent, hem de començar a aprendre que aquest conflicte forma part del joc i que està aquí i que el museu ha de tenir també un posicionament i una normativa clara si realment vol ser un espai neutral i un espai de trobada. No? No dic neutral en el sentit polític, eh, Roser? Ja sé que... però sí neutral en el sentit de que pugui venir tothom. No? I jo crec que és un dels temes pels quals estem poc preparats i pels quals necessitem molt apropar-nos als professionals de l'àmbit social. No? Aquesta gestió del conflicte, aquesta gestió de la diferència, aquesta por a la diversitat. Està per aquí a la sala també la Sònia Gainza del programa Prova Cultura, no? Que és un dels programes amb els que treballem als museus per apropar-nos a aquests col·lectius. El que desconeixem ens fa por. El que pensa diferent a nosaltres ens fa por, eh? O ens costa. I cada vegada més, malauradament, no podem ser ingenus i jo crec que els reptes socials que tenim ara al davant passen també per construir barreres al racisme, a la xenofòbia i moltes onades molt dures que ens estan arribant. Serem prou valents? Ens podrem fer costat mútuament per fer front a això, Roser? Bueno, és que és la nostra carta. O sigui, és que si no apostem amb això, haurem perdut la batalla, però no la nostra, sinó inclús la dels nostres avis, no? Jo crec que hi tenim molt a perdre i que hem de començar, doncs això, a ser conscients que treballem en cultura però que ens hem de posicionar. I el que no pot ser és que la retallada de llibertats individuals o la retallada de la garantia dels drets, no? De que sorgeixin de sobte coses que teníem com a ja passades, doncs no reivindiqui des de la cultura. Jo crec que hem de ser molt actius, molt contestataris i molt poc inofensius. I això no és fàcil, perquè és més fàcil obrir portes i fer exposicions que no interpel·lin directament a ningú. Però amb això no es canvien mentalitats ni donem cap missatge, no? Llavors jo sí que crec que si l'art contemporani ha de ser un calidoscopi dels ulls dels diferents artistes del moment present, doncs han d'incidir molt en totes les grans emergències que tenim. L'ecològica, doncs ara la coronavirus, però n'hi vindran d'altres, tipus coronavirus. I després el feixisme. És que estem parlant de feixisme. Per mi no hi ha altra paraula del ressorgiment
de segons quins conceptes de la dreta extrema. Si no contestem des del sector cultural, no sé qui ho contestarà. Jo aniria una miqueta més enllà, des de, si em permets, des del sector cultural, però com a impulsor de que sigui la comunitat qui ho reclami, perquè la comunitat té molt de poder, la comunitat té molta força. I si som quatre, culturetes que ens ho creiem, farem un discurs molt xulo, però això tindrà una força relativa. Si tota la nostra comunitat ens reivindica... Ostres, perdó. Oh. No, digues, digues. És que m'havia entrat una trucada. Si la nostra comunitat és la que fem junts amb ella el discurs i som un nucli molt potent de gent reclamant una cosa, com a mínim podem aconseguir que el nostre museu sigui un mirall del que la societat vol i demana. I això cap a fora té molta força. Crec que més que un discurs signat per quatre noms propis reconeguts. Jo crec que ha de ser un compromís de tota la comunitat artística i que en els discursos comissarials de les programacions això hi sigui, que realment es treballi amb les persones amb aquests objectius i amb aquestes línies. Crec que ha de ser, evidentment, s'ha de tenir present la força de la gent, però crec que ens hem de posicionar clarament. La Prudent parlava de la llista de convidables, no? Quan muntem alguna cosa i fem una llista de gent que volem convidar, sovint estem reflexant o estem posant sobre la taula moltes d'aquestes visions esbiaixades, no? I ens oblidem de convidar gent molt important que segurament contribuiria a contrarrestar aquestes tendències, no? Però escolteu, passem a la tercera pregunta perquè se'ns n'està anant el temps i la conversa amb vosaltres és tan agradable que ens perdem el fet de la pregunta i m'agradaria que també participessin la gent que està a la sala. Nekane, quan vulguis. Com podem establir des dels museus aquests ponts amb el món social, no? Aquests dies parlàvem amb vosaltres i parlàvem de per exemple, el tema de dels espais per les pràctiques, no? Dels estudiants universitaris d'educació social que poden fer pràctiques en els museus, o les xarxes com a Apropa Cultura, que molts de vosaltres que esteu aquí coneixeu, i que de fet és una de les grans iniciatives a nivell de país per començar a parlar seriosament d'aquests temes, no? Com fer programes transversals? La Roser parlava, no? Hem parlat amb tots els departaments de l'Ajuntament de Lleida. Bravo! És a dir, és que quina sort, no? Poder tenir un ajuntament petit i poder parlar amb tots els departaments, perquè realment el que és aquesta divisió administrativa burocràtica absurda ja està demostradíssim i ho hem vist sobretot en l'àmbit educatiu, que és la que sovint complica més qualsevol projecte i qualsevol gestió una mica sensata dels recursos i de les persones. I després el tema de la cocreació, no? que l'apuntava també el Xavi, la comunitat, no? De fet, la força, ho deia la Marta quan hem començat, la força la tenim quan el que proposem està consensuat, està acordat entre tots, no? D'alguna manera està madurat entre tots. Doncs vinga, animeu-vos a votar. Sabem que també les votaríeu totes i de fet són preguntes trampa, però la idea és detectar una mica l'estat d'ànim majoritari, no? L'ambient majoritari a la sala. Penseu en quina creieu que realment és com la més pragmàtica o la més pràctica. Deixeu-vos portar una mica per l'instint. Ens estan comentant des del xat, ja ho veieu, moltes iniciatives, el Teatre Auditori de Granollers, s'està repensant, no? L'enquesta de participació de l'Ajuntament de Barcelona, que assenyala també com la gent vol fer cultura però se sent lluny de l'oferta del sector en general. Tots aquests estudis que està fent el Nicolás Barbieri, no? Molt interessants, de realment qui té accés i qui no té en aquests moments a la pràctica cultural. Bueno, jo crec que és un moment molt interessant de reflexió sobre totes aquestes qüestions i que els museus, tenim un pla de museus que parla de que hem de ser realment espais socials, no? I esperem que debats com aquests contribueixin a sentir-nos més forts per realment tirar-ho endavant, no? Veiem quines són les respostes a aquesta tercera pregunta, Nekane? Molt bé, doncs
s'imposa de manera important el tema de la cocreació, que de fet és l'ADN dels espais mutare, no? Aquesta idea de que s'ha acabat, no? L'era dels experts i l'era dels discursos unidireccionals i ara ja tothom és expert en alguna cosa i, per tant, té la responsabilitat d'aportar i el dret absolut de participar, no? És aquestes paraules, cocreació, que estan aquí per quedar-se, però que, com la veieu en els espais museístics, Roser, i quina experiència heu tingut des de l'educació social, Xavi? Potser primer la Roser. És que els projectes col·laboratius, el seu ADN és la cocreació, o sigui, hi ha un artista, però aquell projecte no és de l'artista, sinó de tots els participants. Per tant, aquesta metodologia jo crec que és molt interessant en el sentit de realment tenir una experiència proactiva, no? Que és el que se demana en els museus. O sigui, aquesta cosa unilateral, jo tinc el coneixement i tu, pobre mortal, vens aquí a conèixer el que jo he decidit que tu has de conèixer, doncs d'alguna manera hem de trencar-ho. És que hi ha molts relats, hi ha moltes maneres d'explicar les coses, no? Des de moltes línies i moltes sempre queden cegues, no? Moltes sempre queden desertes. El que ha costat integrar la dona en la història de l'art és que ara ens en fem creus, però tot i això, encara ara, en les col·leccions dels principals museus, és una minoria el tant per cent de dones, ja no diem altres opcions, no? Per tant, sí, hem de fer que el museu sigui no una cosa morta, on hi hagin objectes i que l'objectiu principal sigui cuidar els objectes. Hem de fer que sigui viu, que creï coneixement ara i que el creem entre tots. I, a més, que el que es cuidi no sigui tant els objectes, sinó les persones. Evidentment, l'essència que deia el Javi no l'ha de perdre el museu ni el centre d'art, però sí que podem girar les maneres de treballar. Així que jo apostaria per això, per treure pols i fer que sigui molt més viu i permeable, no? De tots els bagatges, totes les interaccions, tot el coneixement de la gent que entra, mai es veu reflectit, sempre entra, la gent té tot uns bagatges que seria molt bo poder d'alguna manera confluir amb les propostes curatorials que hi ha en les programacions, però sempre predomina el discurs curatorial, no? I mai el del visitant. Per tant, com introduir dintre dels discursos el coneixement del qui visita, no? Que el que visita ja és el públic potencial. Com introduir el que no visita? Exacte. Ah. Xavi, experiències de cocreació en l'àmbit social. Jo vaig una mica més enllà, inclús. Jo crec que aquí la trampa no estava en la resposta, estava en la pregunta. És a dir, no? Que com podem establir des dels museus ponts i col·laboracions amb el món social per aconseguir-ho? Quin món no és social? Pregunto. El museu no és en el món social? Seria una pregunta a respondre'ns. Si ens ho creiem, estem a totes. I tu deies abans, a quines persones llistem per convidar a les inauguracions? Doncs llistem el senyor Josep Maria, del segon tercera del carrer Roger de Flor, número 7. El senyor Josep Maria, per què? Perquè és un senyor que passa les tardes sol a l'ambulatori. Té 75 anys i no té ningú més a la seva vida que anar a veure el metge. Doncs escolta'm, convidem-lo. Però convidem-lo, volem convidar-lo. Estenem-li la mà, expliquem-li com són les coses, paguem-li el talladet i demà ens vindrà a veure. I estarà molt més a gust amb nosaltres i podrem parlar de coses molt interessants que segurament tenen a veure fins i tot amb la nostra programació, però també tenen a veure amb la seva trajectòria vital i la seva narrativa pròpia pot alimentar molt el nostre projecte de museu. Coses molt petites, però que fetes en grans quantitats aporten un canvi brutal. Llavors, jo més que parlar de cocreació, instal·lem tots els cos possibles. Hi ha molts més cos, no? La cogestió, el colideratge, la codecisió, fins i tot la coavaluació. És a dir,
avaluem realment amb les persones a les que volem oferir el nostre servei o només els demanem que ens obrin una enquesta i després diem, oh, quins resultats més xulos, quantes cares verdes que hem tingut al final d'aquesta exposició. No, no, preguntem-ho de veritat. O quan anem a parir un projecte nou, parim-lo de veritat amb ells. És a dir, fem aquesta sessió d'avui, la replicarem demà en un territori concret, amb els joves que estan a la plaça al costat de la Panera, per exemple, o amb els migrants que s'estan al ras quan hagin acabat la temporada. Abans que marxin, els convidem a un berenar i els expliquem de quina manera la Panera pot ser seva. Bé, donem un salt una miqueta més enllà i els cors ens ajudaran molt a fer això. Evidentment, sense passar-nos de frenada, tampoc siguem humils, però no deixem d'imaginar-ho. Quasi anem veient en quin moment podem anar introduint totes aquestes noves maneres de fer, perquè realment són conflictives, indiscutiblement, però és que són tan satisfactòries quan funcionen. I el retorn és tan gran que realment a la que comences t'hi avicies. Això dono fe, diguéssim. No? I des de lo social tenim més que demostrat, perquè si no ens dedicaríem a això, perquè guanyem 4/4 i passem molts mals tràngols i fem unes hores que són tremendes. Per què? Doncs perquè hi ha aquesta retroalimentació que és molt satisfactòria i us la recomano a la gent que no ho hagi provat encara perquè realment és així i té molt de valor i el que aporta, l'alimentació que aporta cap a la institució que ho practica és molt bèstia. Sí, en aquest cas, la vida rural és un exercici que intentem fer sovint perquè evidentment en saben molt més les persones que estan al voltant nostre que nosaltres mateixos de la col·lecció que tenim preservada, no? I intentem que aquest coneixement estigui inclòs o introduït en les exposicions, com deia la Roser, però cal anar molt més enllà, cal parlar amb tantes comunitats, no? que no estan presents en el museu, perquè en el fons també estem fent relats que ja de per si són poc equitatius, no? No només amb les dones, sinó amb els que han vingut de fora, que tampoc hi són, no? O amb els que han perdut, no? I no apareixen moltes vegades en els relats històrics, etc, etc. I després també remarcar que amb aquest tipus de projectes que tinguem clar que el nostre impacte quin és, no? Jo crec que amb aquest tipus de projectes amb col·lectius en situació de vulnerabilitat l'impacte és en visibilitzar, en empoderar, en crear nous cercles relacionals, però evidentment nosaltres no arreglem els problemes i això també ho hem de tenir clar, no? Fins en quin punt tenim impacte en aquests projectes. I l'altra cosa que m'ha fet pensar el Javi i l'Albert Soler en el xat és que quan des del 2017 vam començar un projecte amb el Servei d'Oncologia Radioteràpica en el que portem artistes i que treballem conjuntament familiars, pacients i equip sanitari per, entre tots, detectar mancances i necessitats i des del llenguatge de les arts buscar possibles solucions. No? I això significa que es parlen llenguatges molt diferents i que es busca un consens per trobar una solució. I el doctor, director de la unitat, ens deia que clar, ells miren els pacients de forma holística, no? I me sembla interessant. Diu, no els veiem només en condició de pacients. I això m'ha fet pensar de dir, les persones que venen al museu no són només públic. Evident, no, és que no, però tendim a referir-nos amb aquests termes i són molt limitants, no? Públic. Què vol dir públic? Són persones, com ho deia el Javi, i em sembla interessant veure els seus pacients, no com a pacients perquè implica la condició de veure'ls només com a malalts, sinó com a persones que ara estan en un estat que segurament, i esperem, sigui transitori, però que, com veuen aquella persona, no només l'estan analitzant les seves patologies, no? Sinó que també tenen en compte el seu estat emocional, també tenen en compte moltes altres coses, o així hauria de ser. Sí, hi ha una frase que no sé exactament a qui atribuir-la en origen, però que a mi me la va dir el Jesús Martín Barbero, que és que la modernitat ha estat una màquina de dividir i separar, no? I de fragmentar-nos a un nivell esquizofrènic. I jo crec que la Covid-19 ens ha portat altra vegada a
fent les preguntes bàsiques, essencials dels nens i nenes, no? De realment què és el que és important, a on estic bé i què necessito per viure, no? Aquestes qüestions que ens semblaven molt lluny del nostre dia a dia quotidià i que bé, que són les que ens estem fent també des dels museus, no? Se'ns està acabant el temps. Jo he de fer una mica de resum molt ràpid del que heu aportat, però és tant i crec que la conversa ha sigut tan rica que serà molt difícil. Afortunadament tenim molts dibuixos de la Delfim i a tots els que esteu aquí confirmar-vos que a més a més rebrem després la relatoria i les idees comentades i que podem seguir parlant i discutint en l'espai fòrum que tenim a la web del museu, que fins demà encara estarà obert per si algú s'ha quedat amb ganes de portar. Xavi, Roser, me quedo amb algunes idees que heu assenyalat i que em semblen molt importants. Cal que deixem la nostra zona de confort, cal que anem a buscar-nos problemes, cal que sortim, cal que escoltem, cal que preguntem, cal que fem aquests plans d'escolta de l'entorn que deia la Prudent i per tant ens cal bàsicament molta humilitat i molta replantejament i reflexió seriosa en el sentit de que som persones al servei del bé comú i al servei de la societat, treballant per elles, igual que els sanitaris, igual que tanta gent com els mestres, no? I el món de l'educació, etcètera, etcètera, no? Potser aquesta seria la conclusió. Deixo pas ara a la Marta Esteve, perquè sé que ella també ha anat recollint idees del que havíeu comentat i acabarà de fer doncs, el tancament d'aquesta sessió. Què tal? Moltíssimes gràcies, Xavi, Roser, Gemma. Ha sigut super interessant. Jo veig que a conclusions m'he quedat amb paraules clau, no? Heu parlat de corresponsabilitat, heu parlat d'empatia, heu parlat de cures, de cuidar-nos i ser cuidats, de produir amb sentit, de treballar amb les comunitats locals i per les comunitats locals o no locals, el treball interdepartamental, ser un recurs comunitari, ser el més inclusius o amb equitat possible. Deia, m'agrada una idea del Xavi, tot l'humà acaba sent la mateixa cosa, no? Ell tota l'estona estava fent èmfasi en no existeix lo social i lo cultural perquè tot és el mateix. El vincle, heu parlat també de sortir de les parets del museu per generar aquest diàleg amb l'entorn, que els museus expliquin també el que estem vivint, que puguin fer-se seu el relat. Parlàveu també, i m'ha agradat molt, de les mirades laterals, no? de poder sumar mirades perquè els museus realment siguin útils i siguin el que volem i necessitem que siguin. Res, dir-vos que ara sí, tanquem aquest primer cicle des de la mirada dels museus, de Mutaresos. Dir-vos que ara us enviarem tot el material dels tres tallers que hem fet. El recopilarem i a tots els participants us el farem arribar a mode de conclusió i explicar-vos també que d'aquí 15 dies iniciem un nou cicle, ara des de la mirada dels creadors i les creadores, també com a motors de transformació social, econòmica i educativa. Així que us anirem informant i us enviem les conclusions. Moltíssimes gràcies a tots i també a tots els participants. Yeah.